I mentrestant, què feia Marc? Obrir línies de crèdit per al bàndol nacional. A Lisboa, a Roma, a Ginebra i a Londres. Només els crèdits concedits a través de la banca Kleinport i la Société de la Banque Suisse suman uns 10 milions de dòlars. 3 créditos que fueron estratégicamente importantes para Franco. La cantidad en su conjunto no es exagerada, teniendo en cuenta que Franco consiguió de los alemanes y los italianos ayuda por valor de 700 millones de dólares. Estos 10 millones de dólares resultan un porcentaje relativamente pequeño. No quiere decir, sin embargo, que no fueran estratégicamente importantes y que sirvieran para pagos que había que hacer en efectivo. Molt o poc, no eren donacions, eren crèdits amb venciments i interessos. I quan els nacionals, per decret llei de l'any 1937, exigeixen el lliurament de moneda estrangera a tots els ciutadans, Marc els diu que no té líquid, és a dir, que no comptin amb ell a fons perdut, però que poden disposar, com sempre, del seu aval. El mateix dia que la Guerra Civil acabava, l'exèrcit vencedor va reconèixer, a través d'una llei reservada, el deute amb Joan Marc. Viva España!